La meva mitologia és el resultat d'anys de contemplació. La trajectòria artística i biogràfica de Muxart està feta de viatges d'estudi, visites a museus, lectures i contemplacions. Els seus referents visuals i conceptuals van del romànic a Leonardo da Vinci o Zurbarán, de Ticià a Picasso, de Goya a Cézanne i Gorky, o de Van Gogh a de Staël. La formació i les obres de Muxart són un exemple de complicitats i homenatges. Sempre des de l'admiració i la generositat d'un artista que sap veure i gaudir de la bona pintura de tots els temps. Autoretrat, 1969. Jaume Muxart als 40 anys.